Bon dia, colla! Diferència entre potser i pot ser. Potser és un adverbi de dubte, al mig camí que hi ha entre el sí i el no. Demà anirem a la platja? Sí. No. I el dubte és potser, tal volta, tal vegada. És un adverbi. També, per indicar el mateix, podem fer servir una perífrasi verbal de possibilitat. Pot ser que anem a la platja. Vol dir el mateix, però l'estructura és diferent. Està formada per dos verbs, poder i ser, pot ser. I per tant diem que és una perífrasi que indica possibilitat que una acció es compleixi. Si va tot bé i fem la feina que ens havíem proposat, petit Sant Jordi, demà anirem a la platja.